Gaudir de la Festa Major de Tarragona és obligatori per tot aquell que es consideri un autèntic pelacanyes, però sovint determinats col·lectius, com és el cas dels discapacitats, es troben amb fortes barreres que els ho impedeixen. Avui coneixerem una iniciativa del Servei Municipal de la Discapacitat de l'Ajuntament de Tarragona que amb el suport de Dow Chemical han aconseguit fer partícips de la festa aquest col·lectiu sota el lema Festa per a tothom. Els ciutadans amb algun tipus de discapacitat han gaudit com mai de les festes de Santa Tecla gràcies al programa Festa per a tothom. En la seva 19a edició, aquesta iniciativa impulsada pel Servei Municipal de Discapacitat ha continuat amb la voluntat de contribuir a la visualització i promoció d'aquest col·lectiu en tots els aspectes de la ciutat com són les festes majors. La nostra primera intenció, l'ànim, és contribuir a la visualització de la discapacitat perquè la presència és l'única manera realment de canviar la imatge de qualsevol col·lectiu, de millorar la imatge, i això ho fem al moment més àlgid de la ciutat, que en aquest cas són les festes de Santa Tecla. Per fer això tenim l'objectiu de facilitar la participació dels diferents col·lectius de ciutadans amb discapacitat a la festa, a través de diferents dispositius. En Festa per a tothom, que compta amb el suport de Dow Chemical Ibèrica, les persones amb algun tipus d'invalidesa han participat de gran part dels actes festius sense obstacles, han comptat amb un programa en braille i han dut a terme un itinerari festiu interpretat en llengua de signes. Nosaltres diem que realment el receptor de Festa per a tothom és la ciutat de Tarragona en si, i que nosaltres el que som exportadors, diguem-ne, ja que estem en festes agafarem aquest terme, exportadors d'aquest significat. D'aquesta manera, gran multitud de ciutadans sords van poder seguir el pregó de Santa Tecla amb l'ajuda d'uns traductors de l'Associació de Persones Sordes de Tarragona i Comarques. M'emociona molt vindre aquí a les festes de Santa Tecla. Llavors, fa molt poc es va crear una nova associació, l'Associació de Persones Sordes de Tarragona i Comarques, de l'any 2009, i m'agradaria, clar, vam voler que participéssim aquí perquè es fes públic una mica i fomentar les persones sordes que vinguessin. La Diada de Santa Tecla es va celebrar de manera especial per a aquest col·lectiu. A primera hora de la tarda ja ocupaven les millors localitats per no perdre's res de la processó de la patrona de la ciutat. Enguany s'ho hem passat molt bé, hem vist moltes coses. Que m'agrada molt el ball de gitanes. Vam estar a la catedral que vam veure la taula de Santa Tecla, que mai l'havia vist, ha sigut molt maco, i el seguici, que m'encanta. Voluntaris i familiars els acompanyaven tot formant una gran penya festiva. El voluntariado principalmente en estas fiestas para hacerles pasar un ratito agradable y de paso nosotros también disfrutamos más
de las fiestas porque sabemos que están acompañados y estamos un poquito pendientes si necesitan alguna cosa. Hay un número importante de voluntarios. Yo he visto además una colaboración muy estrecha con todos ellos y con una alegría que creo que a nosotros nos aporta mucho más de lo que les damos a ellos. Després de la processó, arribava el moment d'acomiadar-se de les festes fins l'any vinent. El castell de focs artificials posava el punt i final a unes festes de Santa Tecla per a tothom molt especials.